Empat sense gols en el partit d'anada del període d'ascens a la tercera de la Real Federació Espanyola de Futbol entre el Mollerussa i l'Ascó. Una de les més ocasions per als asconencs va ser una centrada d'Adri, que Marcel de Cap envia a prop del pal. El conjunt lleidatà va tindre la més clara del maig a les botes de Pucci, de falta directa, però el xut se'n va al travesser. Els nois de Josep Maria Turull van inquietar la porteria d'Alejandro Verdejo. Els asconencs van tenir dues ocasions claríssimes a la segona part, a les botes de Marcel Meseguer i Adri Fernández, que quasi fan el gol pels verds. Els locals van crear molt de perill amb centrals laterals, però la defensa asconenca va estar molt sòlida en aquests aspectes i va evitar el gol lleidatà. Sí, una llàstima. Una llàstima perquè crec que hem tingut alguna ocasió clara com per a poder marcar. Sí que és cert que bueno, ens ha faltat una miqueta de frescura als últims metres, potser atacar més en passes més entre lateral central, no? De fer més mal, perquè bueno, les tones hem arribat, però els passes sempre eren amb poca transcendència. La segona part sí que ho hem canviat amb filtre d'algun passe per dintre, esquenes dels centrals, que és el que buscàvem, i hem tingut, bueno, sobretot una ocasió de Marcel i una d'Adri, un contra un contra el porter que ens hagués fet molt contents. Sí que és cert que també Alejandro ha fet una parada molt bona en un contra un que, bueno, que també podíem haver perdut, però nosaltres no marxem contents. Bueno, ha sigut un típic partit de play-off, moments de joc per l'Ascó, moments de joc per nosaltres. Crec que és un resultat que en 0-0 ells ens han de vindre a guanyar, per tant l'empat allí ens serveix, l'empat i victòria ens serveix. Davant d'un rival molt potent, doncs crec que el partit ha complert les expectatives donades. Sí que és un 0-0 davant de dos equips que a nivell d'estadístiques tenien molt bons estadístics a nivell ofensiu, però és un partit de play-off i crec que els dos equips hem donat una molt bona versió. Ara preparar el partit d'allí i sabent que tenim dos dels tres resultats possibles, dos ens afavoreixen. La resolució d'aquesta eliminatòria es decidirà aquest diumenge a partir de les 6 de la tarda al Municipal d'Ascó per dir quin dels dos equips ascendeix a la tercera de la Real Federació Espanyola de Futbol.